Evangeli segons Lluc, capítol 10, versets del 25 al 42. El gran manament, el bon samarità, Marta i Maria. En aquestes, un mestre de la llei s'aixecà i li digué amb segones intencions: «Mestre, què ets de fer per a ser hereu de la vida eterna?» Jesús li digué: «Què hi ha escrit a la llei? Què hi llegeixes?» L'altre li va respondre: «Estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el teu cor, amb tota la teva ànima, amb tota la teva energia i amb tot el teu enteniment i el teu proïsme com a tu mateix». «Bona resposta», li digué Jesús. «Fes-ho i tindràs la vida». Però l'altre, volent quedar bé, digué a Jesús: «I qui és el meu proïsme?» Jesús li contestà: «Un home davallava de Jerusalem a Jericó i va caure a mans d'uns bandits que el van despullar, el van moldre a garrotades i se'n van anar deixant-lo mig mort. Casualment, davallava per aquell camí un sacerdot, però quan el va veure, se n'esquitllà, desviant-se. Semblantment va fer un levita. Quan va arribar al lloc i el va veure, se n'esquitllà, donant un tomb. Però un samarità que anava de viatge arribà fins a aquell home i només de veure'l en va sentir llàstima. S'hi atansà i li va embenar les nafres. Passant-li oli i vi pel damunt, el feu muntar a cavall de la seva cavalgadura, el portà a l'hostal i el va atendre. L'endemà es tragué 2 denaris i el donà a l'hostaler dient: «Ocupa-te'n, i tot el que costi de més ja ho trobarem quan tornaré a passar». Al teu parer, quin d'aquests 3 s'ha comportat com a proïsme del qui va caure a mans dels bandits? «El qui se'n va compadir», li respongué. «Vés-te'n, doncs, i fes tu com ell», li va dir Jesús. Pel camí va entrar en un poblet. Una dona que es deia Marta el va acollir. Marta tenia una germana que es deia Maria, la qual, asseguda als peus del Senyor, n'escoltava la paraula. Marta, en canvi, anava de bòlit en un servei complicat. Es plantà i li digué: «Senyor, tant se te'n dona que la meva germana m'hagi deixat tota sola per servir? Apa, digue-li que m'ajudi». «Marta, Marta», li va respondre el Senyor, «t'enconies i t'atabales per moltes coses, quan de fet només en cal una de sola. Maria ha triat la part millor, i ningú no li prendrà».